La jornada electoral a Cardedeu no ha afluixat en cap moment. La gent no ha deixat que la pluja o les llargues cues els espantessin i, preparats amb cadires per aigües, menjar i aigua, s'han concentrat al voltant dels col·legis electorals cardedeuencs preparats per passar el migdia fora de casa. Les llargues cues s'han repetit a tots els col·legis electorals. A la Tèxtil Race, per exemple, les cues arribaven fins al carrer Doctor Klein, encerclant part del punt de votació. A dins, la gent, tranquil·la i emocionada, exercia el seu dret a vot, conscients de que no tots els pobles de Catalunya ho podien fer. En general, és patètic, és molt lamentable i crec que no és de... Vull dir, veure les imatges que hem tingut amb tota la força policial, inclús militar, crec que no són imatges del nostre temps. Per una altra banda, estic molt content pel que he vist, el civisme, la gent, com hem reaccionat, una jornada democràtica al 100%, vull dir, estic orgullós del nostre país. Durant el migdia, la jornada ha transcorregut de manera pacífica, tot i la presència de patrulles de Mossos a tots els centres de votació. Tampoc han faltat les anècdotes, com la d'un ciutadà que ha anat a votar acompanyat d'un peluix de piolín, o un mosso d'esquadra jugant amb un petit que acompanyava els seus pares a votar.